Aquell matí de diumenge hauria d'haver estat com qualsevol altre matí de diumenge, però no va ser així. En Meyerbeck no ho sabia. Va entrar a la cuina, com sempre, com cada dia, i va veure la seva dona que estava asseguda. Ella tenia davant seu un plat intacte, just amb una torrada. Ell la va besar lleument, es va asseure i va començar a menjar. El seu esmorzar era copiós. Hi havia cansalada, ous, pa. Tenia molta gana. I no va veure que ella, mentrestant, mirava el seu pa. Començava a plorar. Finalment, la dona d'en Meyerbeck va començar a sanglotar de manera tan forta que ell se la va mirar. Els seus ulls li preguntaven que què li passava, però no va dir res. I ella va començar a parlar. Li va dir que el deixava, que havia conegut un altre home, que feia massa temps que estaven junts, que les coses ja no funcionaven. En Meyerbeck no va dir res. Hagués pogut dir-li que n'havien de parlar, que s'ho pensés, que potser podrien anar a veure un terapeuta tots dos junts, intentar millorar les coses. Però també sabia que si parlava tartamudejaria. Era incapaç des de ben petit de dir 4 frases seguides, sense entrebancar-se, sense caquejar. I en aquest moment no es volia posar en evidència. Per tant, en Meyerbeck va callar. Va seguir menjant com si res no hagués passat. I quan va acabar, es va aixecar, es va posar les mans a la butxaca i va començar a mirar per la finestra de la cuina. Pensava que aquell diumenge ell i la seva dona se n'haguessin anat al parc, que ell hagués llegit una revista estirada al sol, que ell hagués tirat pedres contra l'aigua, que després haguessin anat a prendre una cervesa fresca en aquella pizzeria que tant els agradava. Però també sabia, mentre mirava per la finestra, que res d'això no passaria. Van passar just 4 setmanes i en Meyerbeck es va anar a instal·lar al seu apartament nou. La seva dona, que ja no era la seva dona, se n'havia encarregat de tot. Havia parlat amb l'arrendatari, li havia posat el nom a la porta i a baix a la bústia de l'entrada. Li havia fet fer 2 jocs de claus. En Meyerbeck ho perdia tot sempre, així aniria una mica més sobre segur. L'habitació era prou espaiosa i prou gran, prou lluminosa. A en Meyerbeck li va agradar bastant. Hi havia una altra habitació per convidats, una sala menjador, la cuina, un lavabo i un balcó. El balcó és bastant gran, però a Meyerbeck no li agrada gens perquè està massa a la vora del balcó del veí. Sigui com sigui, es va quedar tot sol allà. I a la nit, obrint automàticament els armaris, les portes i els calaixos, va veure que la seva dona li havia comprat massa de tot. Fins i tot una vaixella sencera. I per què? Si ell viuria allà tot sol. I en aquell moment va tornar a començar a fumar, com havia fumat abans de casar-se. Una de les coses bones d'aquell apartament, però, és que estava molt a la vora de l'oficina. Feia 13 anys que treballava en la mateixa multinacional. I podia anar a peu, un parell de parades de metro, si no volia cansar-se. El seu despatx era petit, treballava sempre sol, era programador informàtic. No tenia llum directa. I les úniques vegades que veia la gent era quan venien a fer-se un cafè a la màquina que hi havia just al costat del passadís. Amb en Meyerbeck l'havien volgut promocionar, però ell no se sentia còmode parlant amb la gent. Mai va voler ser el cap del seu propi departament. Per tant, treballava sol i sol estava. Ara va cada dia a dinar al menjador de l'empresa. És una sala enorme, lletja, freda. L'acústica és horrorosa i el menjar tampoc no li agrada, però a en Meyerbeck no li agrada cuinar. Als vespres se'n va a menjar a qualsevol restaurant de menjar ràpid que hi hagi a la vora de casa. I a les nits mira la televisió. De tant en tant juga alguna partida al solitari per internet i els caps de setmana, de tant en tant, va al cinema. Evidentment, ja no va mai al llac. El dia que fa 45 anys, rep un correu electrònic de la seva exesposa felicitant-li l'aniversari. També rep una felicitació del banc i la seva cap, aquella que sí ha acceptat el lloc, li porta una caixa de bombons al supermercat. Se'l mira directament als ulls i li diu: Meyerbeck, estàs massa sol, això no pot ser, home, t'has de buscar companyia. Però ell no diu res. Passen els dies, passen fins i tot les setmanes. Un diumenge a la tarda, d'hivern, un diumenge d'aquells freds que no tens ganes en absolut de sortir ni de quedar amb ningú, en Meyerbeck està mirant televisió, va canviant continuadament els canals i es troba de cop i volta amb un reportatge que parla de nines sexuals. N'havia sentit parlar. Tampoc era un tema que li quedés excessivament llunyà.
Sabia que els homes en compraven, que se'n fabricaven, però mai n'havia sabut res del cert i ara es va quedar fascinat davant d'aquell documental. De seguida va agafar el seu ordinador. Va buscar l'empresa que els produïa, que els fabricava. I aleshores s'hi va endinsar de ple. Va començar a mirar totes les opcions, les nines que hi havia, la procedència, les formes, els colors, els volums, les peces. I va entrar en un fòrum on els clients donaven la seva opinió i s'hi va quedar fins a les 5 de la matinada llegint les opinions de tothom. Se'n va anar a dormir, exhaust, cansat, i l'endemà al matí es va llevar ben d'hora i se'n va anar a treballar, però no podia concentrar-se. I per primera vegada a la seva vida, en Meyerbeck va marxar de la feina sense dir res, sense donar explicacions. Quan va arribar a casa va tornar a agafar l'ordinador. Va començar a mirar en aquella pàgina web com podia crear la seva pròpia nina sexual i va quedar com meravellat. Podia triar el color, la textura, la llargada del cabell, el color dels ulls i de les ungles, la forma dels pits, l'alçada, les mides de la vagina, de la boca, de l'anus, el to de la pell. S'hi va estar hores. Frisava. Notava que la temperatura corporal li pujava. Estava neguitós. Va quedar tan cansat que se'n va anar a dormir. I quan es va llevar al cap de 2 hores, ja sabia quina nina volia. Es diria Lídia. I Lídia entra a casa seva un dimecres a la tarda al cap de 8 setmanes. S'ha demanat festa a l'empresa, per primera vegada a la vida. Truquen al timbre. Un repartidor és a l'altra banda quan ell obre la porta. Li fa signar el rebut. En Meyerbeck, de l'Arós, ho signa tot i veu com l'home entra un paquet gegantí i el deixa recolzat amb cura contra la paret. Meyerbeck va tancar la porta. Va mirar-se el paquet. L'embalatge era perfecte. Amb molta cura ho va anar traient tot. I finalment va obrir aquella capsa de cartró gruixut. I a dins, embolicada amb una mena de paper de seda, hi havia Lídia. Va treure el paper i la va deixar absolutament a la vista. Va fer 2 passes enrere. La va mirar de cap a peus. Era tal qual ell l'havia fet. I va somriure, per dins, perquè Meyerbeck gairebé no somreia mai per fora. I va pensar que l'empresa ho havia fet molt bé, que l'havien vestida amb una roba interior delicada, juvenil, de cotó. Res massa seductor, discret. Li agradava que no l'haguessin enviat despullada. Aleshores la va agafar. I dreta, sencera, la va portar fins al sofà i la va seure, doblegant-li els genolls i l'esquena just a 90 graus. Va pensar que potser Lídia tindria una mica de fred. Se'n va anar a la cambra de bany, va agafar el barnús i li va posar per sobre les espatlles i en Meyerbeck se'n va anar directament, sense mirar-se-la més, cap a la cuina. Va tancar la porta i es va recolzar contra ella. Ho sabia tot. Lídia pesava aproximadament uns 50 quilos. Feia 1,58 m. El seu esquelet era d'acer, la pell de silicona. Es podia banyar, posar absolutament dins l'aigua, mullar-li el cabell. No es faria malbé de cap de les maneres. Ara bé, per conservar-la i protegir-la, perquè la pell seguís semblant real, li havia de posar unes pólvores especials. Les havia trobat en la caixa d'embalatge. En Meyerbeck també sabia que ni els cames ni els braços no podien fer contorsions estranyes. Però ell no pensava fer-li fer res antinatural. Estava content. Era la seva Lídia. I va sortir de la cuina i se'n va anar directament a agafar tota la caixa d'embalatge per portar-la al contenidor al carrer. I quan ja tenia la porta oberta, li va venir un pensament. Pobra, la deixava sola, en aquella llar que encara no coneixia. Aleshores se'n va directament cap a la tele, l'encén i pensa que així ella podrà sentir-se una mica més acompanyada en la seva absència. Han passat 10 dies i finalment en Meyerbeck dorm amb Lídia. L'endemà al matí està platòric. La seva vida fa un gir de 180 graus. Comença a comprar-li tota mena de coses per internet. Roba, complements, sabates, bolsos, roba esportiva, vestits de nit, llenceria, maquillatge. La vol contenta, vol que estigui guapa, encara més guapa, i ell vol sentir-se molt bé al seu costat. I comença a fer tota mena de canvis. Primerament deixa de menjar als restaurants. Aprèn a cuinar per passar tots els àpats, migdia i vespre al seu costat. Es compra una bicicleta estàtica. Ell també vol estar en forma, vol estar bé.
Vol fer patxoca per ella. En Meyerbeck pensa continuadament en ella i cada dilluns decideix comprar-li un ram de flors. Als vespres s'asseuen al sofà, tots dos estirats. Miren pel·lícules romàntiques i ell se n'adona, cosa important, que quan li explica les coses de l'oficina o els murmuris que hi ha pel carrer o les coses que passen, ja sigui de política o de societat, quan li explica tot això, no tartamudeja, no caqueja, és capaç d'enfilar les frases una rere l'altra. En Meyerbeck se sent colmat i li diu a Lídia que quan puguin li compraran una casa a les afores de la ciutat amb un gran jardí perquè pugui prendre el sol i ningú no la molesti. I passa un any. I en aquesta vida les coses bones s'han de celebrar. I en Meyerbeck vol fer un sopar especial. Cuinarà ell, però també ha comprat una ampolla de cava del millor i un pom de roses. Ha comprat un canelobre de 3 braços amb 3 espelmes vermelles per guarnir la taula, unes estovalles de fil. S'ha comprat una americana nova. A ella li ha comprat un vestit. És feliç, tan feliç, que no se n'adona que la vida segueix a fora, que qualsevol cosa pot passar, però ell és que es pensa que a ell no li pot passar res. I amb aquesta promesa als llavis, aquella nit té una nit de les millors de la seva vida. El canvi arriba, però. I un bon matí arriba a casa. Arriba a casa i troba de seguida que alguna cosa estranya ha passat. Abans de mirar al voltant ha vist de seguida que el balcó està obert, que algú ha entrat, i aleshores la veu, a ella, a Lídia, estirada al sofà. Té el cap tombat a 180 graus, els braços mal posats, les cames obscenament obertes, la roba esparracada, i a la boca, a l'anus i a la vagina, li han introduït una d'aquelles espelmes que ell havia comprat pel seu aniversari. A la taula, escrit en pintallavis vermell, del maquillatge de Lídia, i han escrit puta perversa. I en Meyerbeck sent com se li encongeja el cor, com se li tanca la boca de l'estómac i torna a mirar-se al balcó i ho sap qui ha sigut. Ha estat el seu veí, l'ha vist massa vegades, que s'abraonava per la brana, mirant-se què passava dins a casa seva. Això no quedarà així. Però abans es relaxa, tanca el balcó, posa claus en fustes per tapiar-lo, perquè no pugui entrar ningú, i aleshores, amb cura, se'n va a veure Lídia. I a poc li posa bé el cap i li retorna els braços i les cames al seu lloc. Li treu les espelmes dels orificis on l'han penetrat i li acaba de treure la roba i nua se l'emporta cap a l'habitació de bany. Omple la banyera d'aigua tèbia i posa Lídia a dins. I durant 2 hores la renta. La renta amb una esponja suau, tova. Li passa per tot el cos, per tota la pell, entre les juntures dels dits, pel sexe, pel rostre, per les orelles. Li va dient que no es preocupi, que tot anirà bé, que ell està al seu costat, que se l'estima, que la cuidarà, que les coses van i venen i que això també passarà, però que ell li donarà suport. La treu de l'aigua, la seca, li posa les pólvores per tot el cos i la seva pell és com si tornés a brillar. Després, de mica en mica, amb paciència, li asseca el cabell. La porta a l'habitació, li posa una camisola per dormir, desclou els llençols i la posa dins. I en Meyerbeck s'està al seu costat i li dona la mà. I de tant en tant surt de l'estança i se'n va cap al menjador per plorar. Però ho fa allà, tot sol, perquè no vol que ella la vegi. Aquella nit dorm al sofà. De tant en tant s'aixeca també i va veure com està Lídia. El seu son és tranquil. Ell també s'asserena. I l'endemà al matí, just a primera hora, truca a l'oficina i diu que no es troba bé, que hi ha hagut una desgràcia familiar, que trigarà uns quants dies a tornar, que ja els avisarà. I durant aquells dies que no va treballar, la cuida. I porta la televisió a l'habitació i li llegeix llibres en veu alta i li explica el que faran. Li recorda pel·lícules que han vist junts i li dibuixa un futur preciós. Una tarda troben el veí de Meyerbeck estarracat davant la porta de casa seva. Algú l'ha colpejat. Li han obert la cella, li han trencat 2 costelles, li han fet saltar 2 incisius. Té contusions als testicles i a les lumbars. Ve una ambulància i se l'emporten.
Després de l'ambulància arriba la policia. Van trucant tots els timbres de tots els apartaments, fins que arriben a la porta d'en Meyerbeck. Quan truquen, ell els obre i abans de que diguin res, els allarga una bossa de plàstic. A dins hi ha un bat de béisbol ple de sang. La policia se li tira al damunt, el tiren a terra, li posen les esposes. Ell no es resisteix. Entren a fer un cop d'ull per la casa i l'única cosa estranya que veuen és una nina estirada sobre el llit. Se l'emporten cap a comissaria i comença l'interrogatori, però Meyerbeck està tan nerviós que és incapaç de dir 3 paraules seguides sense entrebancar-se. Els policies no tenen paciència. Finalment entra una sergent, una dona, s'asseu davant d'ell, se'l mira. Tranquil·la. Li parla. S'asserena. I finalment, ella li pregunta com es diu la seva nina. Lídia, diu ell. I a partir d'aquell instant poden començar l'interrogatori. En Meyerbeck no té antecedents, paga totes les factures, té feina fixa, està divorciat. La sergent pensa que no és un perill. El deixen en llibertat condicional, però al cap de 10 mesos hi haurà judici. L'acusen de lesions greus. En Meyerbeck ha tingut temps per preparar-se amb Lídia el discurs que farà davant de la jutgessa. Ho té tot ben calibrat i pensa que és important poder-ho practicar en veu alta. Lídia se l'escolta atentament. Per ell, fins l'última paraula és definitiva per poder aconseguir la llibertat, que no el condemnin, que no passi res, que no el separin d'ella. Quan arriba el dia del judici, però, quan la jutgessa li pregunta si està d'acord amb els càrrecs de lesions greus, ell és incapaç de dir ni mitja paraula. Simplement assenteix amb el cap i seu. El seu veí no apareix al judici. Han portat un paper del metge, que diu que està malalt, que no es podrà presentar. L'únic testimoni de tot plegat és la sergent. La jutgessa li pregunta si creu que Meyerbeck està boig o és un individu perillós. Ella diu que no, que l'interrogatori va ser fàcil, que només va caler tenir una mica de paciència amb ell, que quan es va tranquil·litzar va ser molt senzill poder-hi parlar, que de seguida va explicar el que havia succeït, no va amagar res. Fins i tot a dins la bossa de plàstic havia posat la factura al bat de béisbol que havia comprat per internet. En definitiva, va dir la sergent, a mi em sembla que simplement és un home solitari. La segona persona que va testimoniar va ser un metge forense, un psiquiatre forense. La jutgessa li va preguntar si era normal allò de que en Meyerbeck estés enamorat d'una nina, si era perillós per aquest fet. Bé, va dir el psiquiatre forense, estimar una nina pot ser una cosa estranya, però no converteix a ningú en perillós per aquest fet. Hi ha un terme que defineix exactament aquesta mena de conductes, amalgatofília. L'amalgatofília no és altra cosa sinó l'amor vers les nines o les estàtues, allò que comúment s'anomena fetitxisme, o sigui, tenir certes inclinacions sexuals vers els objectes inanimats. En Meyerbeck era una d'aquestes persones que tenia aquestes inclinacions sexuals vers els objectes inanimats, però no era només una qüestió de sexe, no? Va preguntar la jutgessa. I doncs de què es tracta, si no? No, va dir el psiquiatre forense. En els últims anys, en els darrers anys, hi ha moltes empreses que han començat a fabricar tota mena de nines sexuals. Se'n fabriquen actualment a Rússia, Estats Units, a Japó, a Anglaterra, a Alemanya, a França. El comprador habitual acostuma a ser un home de l'edat de Meyerbeck, entre 45 i 65 anys. Caucàsic, blanc, heterosexual. Les nines acostumen a costar entre 1.500 cap a 3.000 i fins a 15.000 euros. I el tema és el següent, va afegir el psiquiatre forense. Tot i que potser inicialment aquests homes comprin les nines per tenir-hi relacions sexuals, acaben desenvolupant afecte vers elles i acaben convertint-se, en certa manera, en les seves parelles. Fins i tot actualment al Japó es celebren rituals funeraris per les nines quan els seus compradors resolen casar-se amb una dona de veritat.
La jutgessa va fer que no amb el cap. Li costava entendre tot allò. Però en tenen prou amb això els homes? Va interpel·lar novament amb el psiquiatre forense. Bé, no és exclusivament una cosa d'homes. També els pot passar a les dones, òbviament. Però fixi-s'hi, la qüestió de l'enamorament és una qüestió ben complexa. Normalment ens enamorem d'allò que veiem en l'altre i que ens sembla que és. Quan s'estableix una realitat de contacte i de convivència és quan potser veiem l'altre de veritat, no aquella cosa que nosaltres ens havíem imaginat. En el cas de Meyerbeck és exactament així. Ell té una relació amb Lídia que mai s'haurà de posar amb els peus a terra, de contrastar ni de confrontar. Miri, hi ha una situació molt clara. Als Estats Units, des de fa anys, una pila de dones comencen a tenir relacions amb presos que estan a les presons. Contacten a través de pàgines web o a través de contactes que hi ha a les revistes o als diaris. Són relacions que duren temps. Les dones són cabals, dones intel·ligents i absolutament autònomes i autosuficients, però estableixen aquell vincle amb el pres, tot i que mai hi podran tenir una relació de veritat, convivint amb els pros i contres del dia a dia. Aquest fet converteix en les relacions que no s'han de confrontar en relacions que són estables, felices i de llarga durada. En Meyerbeck, quan va sentir això, es va sentir com a de cop i volta definit. Era exactament això. La seva relació amb Lídia era estable, feliç i de llarga durada. A partir d'aquell moment tant li feia el que li poguessin dir. El cas es va tancar ben aviat. Van condemnar a Meyerbeck a 6 mesos de presó. Ara bé, li van commutar la pena per fer treballs socials. Treball a la comunitat. Ell va acceptar el canvi. La jutgessa, però, el va interpel·lar. Li va dir que podien entendre perfectament els seus sentiments i que l'Estat no es podia posar en la manera com vivien els seus ciutadans, però sí que es podia posar en com exercien de manera pròpia, autònoma, les lleis. El seu havia estat un acte de venjança, i tot i que podien entendre que s'havia sentit com si la seva companya Lídia hagués estat violada, encara que hagués estat una dona de veritat, allò no es podia permetre. Tot allò, però, amb en Meyerbeck, bé, li va entrar per una orella, com qui diu, i li va sortir per l'altra. Finalment, quan va tornar a estar a casa, quan la sentència va ser dictada, ell es va seure al sofà amb Lídia al seu costat. Li va recolzar el cap a la seva espatlla i li va explicar la por que havia tingut, però que tot havia acabat bé i que al capdavall no hauria d'entrar a presó, que només hauria de fer treballs socials i que tot allò el portaria a anar una mica més ràpid, a buscar-li aquella casa a les afores de ciutat, on poder tenir un jardí i que ella pogués prendre el sol i que mai més ningú no l'hagués de molestar. Perquè ells dos tenien la sort de tenir una relació estable, feliç i de llarga durada.